El segon hivern a Campos arriba de la memòria de dos amics de joventut, Julià Porquer i Guillem Morant. Bon vespre a tots o bones tardes. Jo només vos contaré el que realment vaig veure de nostre. I el que anant a l'escola o anant a altres llocs també, bé, però la majoria de coses que contaré és de que nostre. Però són coses de pel·lícula, perquè contes qualque jove no m'entenc, que això s'ha que anava d'enrere. Jo crec que anava més en banc ara. Però no mos quedava més remei que... A que nostre, els de matins, en si ven, quan mos aixecaven de geure, normalment s'aixecava ma mare. Ma mare, la primera feina que tenia era fer foc. Foc per encalentir la llet i per meter temps encalentir la casa, que realment encalenties els genolls, no t'encalenties pus. Darrere tenia l'escana freda, però ja era una calentó. Després, quan els altres s'aixecaven, pues, el que fèiem era, els majors principalment, prendre la llet, fer el que havien de fer, ma mare qualque vegada havia de fer la rieta per 3 o 4, i amb una paraula, era un procés cada dia, cada dia, cada dia el mateix. En si ven, enredat de fred. A casa nostra, jo crec que moltes cases han passat pel mateix. Quan hi vàrem anar, hi havia les persianes, bueno, no hi havia vidrieres, ni exterior ni interiors. Les persianes teníem un diari, en xinxetes, un pot de pa de drap, que tot el temps que no feia vent, allò funcionava. Però la tirada de vent, el primer que feia dos anys diaris, i renou, i fred. Manera de combatir tot això, pues anar posant mantes. Mantes, que arribava que el matalàs, com que era de llana, el matalàs, no sabien que hi havia allà al mig. Entre les mantes i la cotonada, qualque vegada, perquè no bastava, t'aixecaves cansat ja, després que havies duit tota la nit. Era la manera en què l'hi mos, no n'hi havia d'altra. Inclús, a l'hora de dinar, al sopar, érem jo, el meu germà, i mon pare i ma mare, i un can, teníem un can, perquè llavors can anàvem per tot. O sigui, se menjava el que dins el pa mateix. Varen fer una tauleta d'unes cadires, d'un peu d'unes cadires, que més o menys, ni ficada dins la ximenea, hi cabien tot quatre. Nosaltres només arribàvem a les puntes dels peus, jo i germà, però mon pare i ma mare estaven en el costat de la ximenea. Què passava? Que en aquell temps hi havia, principalment per sopar, hi havia un plat de mostrava. I no hi cabia res pus. La botella de l'aigua del vi en terra, sollanos, no hi havia tesons, quan tenien set, en la bòtia o en la botella. I a vegades el can tenia ganes de travessar d'un puesto a l'altre i passava per baix de la taula. Que tots havien d'aguantar la taula perquè el can s'endua. Paraules d'un home que el coneixen tots, que era en Tomeu Fogó. Sempre m'he recordat del que va dir perquè realment era així. I me va contar un dia que a casa seva no bevien. No bevien. S'hora de menjar. Bevien quan havien acabat. Perquè el que s'aturava de menjar ja perdia volta. I, clar, esperàvem perquè tots, la forqueta, tots en el mateix plat, esperàvem acabat per no perdre volta. Això m'ho contava Pablo Antonio Fogó. I tenia raó. Que nostre era una casa de queixes. Que vaig passar, o vàrem passar, per aquests. Normalment, els dematins, quan m'ho anàvem a fer feina, perquè la casa s'encalentigués, que com he dit antes, només s'encalentia redolent de la cuina,
deixaven un tió. Que el tió anés a l'estufa, perquè cremava i al mateix temps servia per a mig dies per a fer el menjar, perquè tot se feia en el foc. El nostre teníem un llum d'oli penjat a dins la xemeneia. I un llum, una bombilla de 25 o 40, no sé què, dins la casa. Era tot el llum que hi havia dins la casa. I si t'aixecaves de la taula per anar a dins la casa, de la cuina per anar a dins la casa, havies de pagar un llum. No em podies tenir d'or d'encer-los. Això era cultura, que nostra era una gent molt pobra i cultura no ha passat a la majoria de cases com que nostra, però jo estic content el que realment vaig viure. I estic molt content d'haver viscut aquella època. No ho canviaria, perquè hi havia més il·lusió que ara. Què fèiem quan mos escalfàvem? També una altra cosa. Normalment aquestes xemeneies d'un metro per un metro, totes fèiem fum. Totes. Si hi havia un pot de tiro, molt de pits, tenia la porta de l'escala oberta, que anava allà dalt, perquè tiràs. Vam ser tu allò. Tenia un tiro, però no feia fum. Estaven ja enredats, enredats de fred, però no feia fum, ja estaven bé. Coses com aquestes, pues, és... He fet una mica de soleta perquè no... ja he perdut un poc la memòria. El tema de quan anaves a lleure de la botella d'aigua calenta. La botella, he sentit contar, jo no havia viscut, que en calentia no em mereix. I ho posava dins allí. Ho posava a baix dels peus, al camí, allà on sé. I això no havia viscut, però temps enrere crec que sí que existia. Jo el que vaig viure és la botella de Llautó, que és la famosa botella que la calenties durava 20 minutets. Què passava? Que allò si mateix embogumava a dins el llit, llavors te feia nosa. Començava a fer així i quan te daves compte estava en terra. No sé si ho heu reparat, moltes cases tenen com a decoració una botella de queixes. I veureu que estan totes copitjades. No és que s'hi hagin pegat, és clar que varen pegar. Coses com aquestes, ara supos que en Guillem pot seguir contant un poc més, però era, crec, el que passava a moltes de cases de la nostra generació. Ara diuen que fa menys fred, que fa més fred, que fa més calor, que no fa més calor. Jo no ho sé. Ara el que vivim, d'una manera, que no tenim segon perquè, no tenim que tenir segon perquè, però en aquell temps o eren més forts, no sé què han de dir, era la gent que sabia més que el petjar estic parat. Bueno, bien, si has dit alguna cosa, t'ho puc dir tot jo. Bueno, jo m'havia de maquillar i pelucar i no vam fer res. No importa que ho fes el fodor en el mòbil perquè quedaré molt malament. Això és la part bona que tinc i tot això. Entre en Julià i jo hem quedat que ell contaria això, després, si ja tens, contarà un poc més i jo vos contaré la meva infància no, trossets. És un temps, quan tenien 3 o 4 anys, te duen a casa de monges, de casa de monges fins que combregaves. Perquè les nines quedaven, però els adults, els nens, no els volien i passaven a les escoles. A Campos hi havia les escoles i aquestes monges. Jo que vivia amb la padrina, de quan em vaig complir dos anys fins als 7, estava amb la padrina, perquè mon pare i ma mare estaven a un hort que se deia Can Masico, la carretera de la Ràpita, li molestava anar a casa de monges a dormir i llavors venim a cercar. I el que va fer va anar a les escoles a veure si jo el darrer any, que devia tenir 6, de 6 a 7, podia anar a les escoles. I hi havia una altra nina, que no sé qui era, i jo, que m'ho varen ensenyar la doctrina
a les escoles. La professora o la mestra. La mestra que me va ensenyar les oracions i me va tenir aquell any, no me'n record, no me n'he recordat mai qui era. A més d'aquella mestra, llavors passaven a una altra escola, que avui dèiem escola, que era don Jaume Provenç, després hi havia don Andreu, Miquel Abet, i ja quan tenies 13 o 14 anys que te donaven el certificat d'estudis o el certificat d'escolaritat, era don Pedro. Aquests tres mestres, pues, igualment que la padrina, això és una cosa que te marca per tota la vida. Te'n recordes que feia don Jaume, que n'hi havia un parell de lots que eren molt reputos, però els volava puesto. Llavors hi havia don Andreu, que don Andreu era un mestre molt serio, però sempre m'hem recordat de don Andreu, que mos ensenyava molt i mos feia creure. I llavors hi havia don Pedro Ponsatí, que era el director i vivia a les escoles amb la seva dona a la casa de l'escola. Què fèiem per allà? Pues, anàvem a escola, començàvem a les 9, acabàvem a les 12, al mig hi havia un recreo, i llavors començàvem a les 3 i acabàvem a les 5. Si ven, quasi, quasi, ja feia fosca. En el recreo jugàvem, quan no plovia, perquè quan plovia quedàvem a dins l'aula que assolíem llibres i qualque joquet amb unes fitxes. Ja hi havia per més majors un joc de dames i un joc d'ajedrez. Els llibres que teníem, el llibre de don Jaume, que era la primera classe, era un llibre xuxí de petit, que s'ha de psicopedi, la banquera d'Alvarez, primer grau, el de nou de don Andreu era el segon grau, i el de don Pedro, que aquí sí que hi havia, ja hi havia un bon totxo, era, me penso que s'ha de perfeccionament. Aquests llibres, hi havia qualcú que a dins la maleta hi havia pàgines per tot. N'hi havia uns altres que ens havien forrat de diari i llavors hi havia mitja dotzena que ens havien forrat en roba, de llista. Per cert, jo a ma mare me'n record que tant un mestre com l'altre ens em forrava amb una roba que era vermella i blanca i me penso que era una roba de llista o una cosa pel vestiu. Quan sortíem a recreo, era que jugàvem. Pues, els lots, a mi del pati, no hi havia una corda, però sabíem que no ho volíem passar. Hi havia les nines i els lots, perquè malament les nines moltes quedaven a les escoles, perdoneu, a aquestes monges també n'hi havia que venien a les escoles. I hi havia dues mestres en el meu temps. Doña Sebastiana, que el seu home era metge, i doña Francisca, que era felonitxera, que per cert estava a un piset de vora que es pot acabar a l'obra. Després de jove combregat, que me van regalar dues o tres carteres, quatre o cinc secants, no sé quant de caixonets, perquè tothom que regalava el mateix, i aquesta senyora, no sé què ha dit, d'un velló, hi havia unes monedes de 25 cèntims amb un forat, i d'aquestes per mi encara entenc, d'aquestes quan anàvem a veure els veïnats, que després de la comunió, a la baixa, al matí, havies de fer la passada pel carrer perquè te mirassin i tot això. Jo vaig combregar de Cabal de Seu perquè des cap de poc temps te tallaven els calçons i te servien de calçon curts, perquè en aquell temps anaven de calçon curts.
la brusa, tipo mariner, amb un quadrat per aquí darrere, no me'n recorda com feia. I el dilluns o el dimarts de vagó embregat, a dins la cartera hi posàvem un caixonet nou, a dins del caixonet m'ho havíem regalat caixes petites i grosses de l'àpid de color que s'ha d'anar al Pino, que per mi encara n'hi ha, m'ho havíem regalat un parell de bolígrafos Bic, que encara n'hi ha, i quan feia 8 dies que eren a l'escola quedaven com aquests, perquè els m'ho menjaven. I també m'ho solien regalar qualque codany com aquests, perquè aquí de dins, a mi de les dues ratxes, jo hi vaig aprendre d'escriure. Què més? Després de 7 anys, mon pare i mon mare varen comprar un forn, que antes era d'en Calvà, i ara per mi encara qualcú, vull dir, el forn de Can 90, i ja m'havia de repartir un poc. Estava en sa padrina i estava a Can mon pare i mon mare. Però quan veia que vaig a escola a les 5, quasi sempre me solia aturar. Què fèiem? Diem, agafa, això era quan no feia fosca, quan ja s'hi ven ja passava, agafa una regadora i anem a de fora. I que anava en sa carrera. I no hi havia tant de papers com ara. Perquè resulta que havien passat ses cabres d'en Barato i hi havia resta de cabra per tot. El carrer estava en terra, quan hi havia passiots, pues no passava res. Una altra cosa que també m'ho cuidava jo, diem, vés a l'escorreu a veure el braser. Era el braser amb un pot, no sé si era, me penso que era de llet condensada, que ho havien fet un parell de forats, que ho deien el dimoni, estava a damunt perquè tirés. No sé si que és bonica o si que ho veu. I jo agafava un garrotet i la padrina em deia, no toquis el foc i pixaràs el llit. No sé si això vosaltres ho heu sentit dir mai. I llavors, el que diuen jo ja, molts parlaven de vora el foc, les portes de darrere tenien el forat perquè entrés i sortís el moix i les portes de davant tenien un altre forat perquè entrés i sortís el moix. Però els dos quartos que hi havia, jo no vaig dur tanta mala sort com tu, perquè la finestra, que estava marcada amb marès, només tenia un vidre així de petit per veure quan sortia el sol, però no tenien finestra. I a l'altre quarto, perquè jo sempre dormia en la padrina fins que vaig haver combregat, i què fèiem? Un dia a la setmana anar a fer una bobada a la movida en Cotoneta, perquè allà se reunien tots. Aquest dia no em portava a fer braser, allò m'anava a mar de bé. Tot d'una que havia fet aquestes tres o quatre feines, a fer deberes, perquè molts paraven deberes. I bon demà de matí havien d'haver llegit la lliçó i havien d'haver fet els deberes. Si no, te posaven un zero i llavors l'assumpte no anava gaire bé. Rar horari, em vaig rar molt de horaris. Allà dins la foganya, en Julià hi tenien un llum d'oli, però la meva padrina hi tenia un rosari que era de pinyol de garrova, no sé d'on havia sortit, i res, i llavors havíem anat a lleure, i molt anàvem a lleure. Jo ho hi posava als peus, als mides de les seves cuixes, que duia una cosa molt grossa, que no sé què era, un camisón de drap i no sé què, aposta que repeteix que les padrines mos marquen molt. A més de tot això, els jocs, per de l'escola, eren bota de mula, bolles, boldufes, programes, el de xiner del Modern, el de xiner de Garmarians i el de xiner de París, però aquests ja ho van obrir després, donaven un programes, nosaltres ho dèiem programes, una foto
deixa para mim que eu havia de fer-lhe um anjo que venia davant. I nosaltres morbaràvem, i qualque vegada mos parlàvem així, perquè mos donàvem, llavors hi tornàvem i mos cotàvem perquè se pensàs que fos un altre perquè mos donàs programes. I en aquests programes, ells s'havien d'obligar les puntes i ells se tiraven per la paret. Pegaven damunt el rodapeu, tot això a l'escola, i els que quedava més a prou guanyava i els que quedava més a fora perdia el programa. Les bolles eren de fang, ja quan estàvem en el forn, a Cas Ferrer Coix, la Madonna de Cas Ferrer Coix, venia a comprar encimades i pa, i jo em vaig fer la bona a el Ferrer Coix. I el Ferrer Coix, quan es fa una roda de bolles, aquestes bolles s'havien de ser pauïns, que eren unes bolles de ferro, i aquestes bolles anaven una monada. Les bolles fèiem un raudo, una retxa, i tiràvem cap a la roda. Sempre n'hi havia qualcun de major, de gran, que quan el tenies tot arreglat, venia i te pegava dues coses a les bolles i n'hi havia per tot. El diré al mestre, però el deia al mestre, i el mestre, com és normal, m'ho feia cas, però passava de totes aquestes altres coses. I ara que dic això del mestre, vos contaré una coseta que qualque vegada passava. Tot d'una que havíem entrat a regreu dels 4 o 5 minuts, «Maestro, puede ir al váter, puede ir al baño?» I el primer, res, llavors tots els altres. Tres o quatre a darrere dels altres. I el mestre de «Tu, seu aquí, perquè has tingut mitja hora de recreo i ara no és hora d'anar-hi». I no sé què voler de contar més. Tinc moltes coses, tinc dues anècdotes, que de tot d'una que era a les fonts, tot d'una que vaig tenir 13 o 14 anys, teníem un uot que feia feina a casa nostra i els dematins havien de donar cimades als extremolins, a Cana Banyeta, a les Balears, els hi duem en cimades de prest, un mòbil de fusta en les cimades de munt. Les bicicletes nostres ni tenien frenos, ni tenien llum, ni tenien res, i hi anàvem, normalment en camiseta, malament fot si vent, de ple, i així feia més via en sonar i en souvenir. I a la de matinada hi havia dones que anaven a missa primera i en sa bicicleta, i qualque passiot, i oberta que les encimades no te caiguin, i qualque carro que no duia llum, perquè ja se n'anava a fer feina, havien d'anar molt oberta. Gràcies.